Evangeli segons Lluc, capítol 11, versets del 1 al 13. Instrucció sobre la pregària. Una vegada Jesús es trobava en un indret pregant. Quan va acabar, un dels seus deixebles li va dir: «Senyor, ensenya'ns a pregar com també Joan ensenyà als seus deixebles». Ell els digué: «Quan pregueu, digueu: Pare, fes-te reconèixer com a Déu. Estableix el teu regnat. Dóna'ns cada dia el pa que necessitem i perdona'ns els nostres pecats, ja que també nosaltres perdonem tot aquell que ens deu. I no ens deixis caure en la temptació». I els deia encara: «Imagineu que un de vosaltres té un amic que ve a casa a mitjanit i li diu: Amic, deixa'm 3 pans perquè acaba d'arribar de viatge un amic meu i no tinc res per donar-li». I que de dintre-estant l'altre li respon: «Deixa'm estar ara, la porta és tancada i la canalleta és al llit amb mi, no puc llevar-me a donar-te'ls». Us ho ben asseguro, encara que no es llevi a donar-los, sí, a tall d'amic, segur que, almenys per la poca solta de l'altre, es llevarà a donar-li tot el que calgui. I jo afegeixo: demaneu i us donaran. Cerqueu i trobareu. Truqueu i us obriran. Perquè tothom qui demana, obté. I el qui cerca, troba. I el qui truca, li obren. Quin pare d'entre vosaltres donarà una serp al fill que li demana un peix? O si li demana també un ou, li donarà un escorpí? Ara bé, si vosaltres, que no sou cap model de bondat, sabeu donar coses bones als vostres fills, molt més el vostre Pare del cel donarà el seu Esperit Sant als qui li demanen.